De moment, t'emporto uns carmelets. Que compressi jo un croissant amb els meus diners, però no em comparé. Sí, tan difícil és. Hola, gràcies. Tinc un petonet, tinc un petonet. Tu vols dir que ha sigut molt bo? És un cervell. Gràcies. Malitro. Sí, estem despestats. No, jo és xocolata. Mira, té molt xocolata.